ciutat estàs festa, que donar el teu merescut. La ciutat esquerda els murs, Barcelona és una festa, hi ha una entrada d'aire pur. El muntatge és fantàstic. Molt, sí. Ja m'ho pensava que m'agradaria, però... Els moviments, tot. Molt bé. Molt maco. Sempre cal tocar de peus a terra, sempre caure dreta, tal com fan els gats. Si la Núria hi va... Sempre és per guanyar. Si la Núria... Molt bé, molt maco. Estava molt bé, la música, els actors, tot molt bé. Ha sigut millor del que em pensava. Arrisquem, sense por d'arribar fins l'extrem. Defensem per la urgència que ens prem. No ens diran immadurs, perseguim el Del muntatge tot, des de la música, els actors, la representació, tot plegat. La veritat ha estat molt bé, molt bé. La recomanaré. La veritat és que m'ha agradat molt. Crec que és una obra altament recomanable. A part de que explica també, rememora moltes coses de les que van passar a casa, en aquest país i en aquesta ciutat, ja fa 3 segles enrere, però a part d'això, que és d'actualitat poc o molt, no? I més després d'haver celebrat el tricentenari l'any 2014, però a part d'això està molt ben feta, val la pena. Resistim amb les ungles les dents.